referim a aquestes coses. Vostès també han imaginat aquesta Catalunya independent sense el castellà com a idioma oficial de Catalunya. Per què opten per aquesta opció? Perquè és el que ha fet tots els països, perquè és el que diuen els sociolingüistes i perquè l'únic que s'ha fet d'una altra manera, que és Irlanda, el resultat ha estat la desaparició de l'irlandès. Nosaltres entenem que la llengua oficial de Catalunya ha de ser el català i que el castellà se li ha de reconèixer un estatus especial, un estatus privilegiat. No, el castellà a Catalunya no és l'urdu o no és el xinès o no és el romanès, a tot el respecte per les altres llengües. Que això vol dir que qui vulgui fer-ho servir, en l'àmbit públic, en tots els àmbits públics, té dret a fer-lo servir, té dret a ser atès en aquella llengua i té dret a, en l'administració, en la sanitat, en l'ensenyament, en la judicatura, en els procediments administratius, judicials, en tots els àmbits públics, però sense caràcter de llengua oficial. Perquè el caràcter de llengua oficial implica una cosa. Ara el català té una protecció per part de la Generalitat, dels ajuntaments, també ho hauria de fer el govern espanyol, per mandat constitucional i per mandat de la normativa internacional, però no ho fa, perquè és una llengua regional o minoritària. En el cas que fos la llengua d'un estat independent, llavors deixa de tenir-lo. I l'única forma de poder dir una quota en el cinema o l'obligació de rotulació en català i qui vulgui rotular en altres llengües, entre elles el castellà, és lliure de fer-ho. Per a poder dir això, cal que sigui la llengua oficial. És el que passa a Andorra. Miri vostè com a Andorra, la llengua oficial és el català. Però en l'administració i en tot l'àmbit públic es poden fer servir lliurement el castellà i el portuguès, perquè hi ha una part de la població d'Andorra que és d'origen portuguès i que fa servir la seva llengua, una part considerable. En el futur, si resulta que hi ha una part de la població de Catalunya que té una llengua pròpia, que no té fluïdesa suficient en català, també s'hi pot reconèixer aquests drets. Li poso un exemple, a Boston, que no té com a llengua oficial ni l'estat, ni els Estats Units, ni la ciutat, és l'anglès, però en canvi, en el sistema sanitari, en els transports, jo vaig estar allà un temps preparant un llibre, mes i mig, tampoc vaig conèixer més que això, però en allò que feia servir, que era el metro, que eren els autobusos, que eren els trens, o que era, en un moment determinat, que vaig haver d'anar a un ambulatori perquè tenia un petit problema de salut en aquell moment, doncs estava tot en anglès, en castellà i en coreà. D'això és el que parlem. Com ho té Andorra.